Què tal? Com esteu? Segurament que teniu moltes ganes de viatjar perquè el passat 2020 i aquest 2021 que acaba de començar ho heu pogut fer relativament poc per la pandèmia. I nosaltres precisament aquesta setmana hem parlat d'aeroports, concretament de l'aeroport de Reus, de les oportunitats que pot generar pel territori. Ho tenim tot preparat. I vosaltres, comencem! L'aeroport de Reus és una gran oportunitat pel territori. Aquesta és precisament una de les preguntes que ens volem fer avui. I és que l'Ajuntament de Tarragona ha aprovat un conveni de cooperació amb l'aeroport de Reus i de tot plegat en volem parlar amb el president de la Cambra de Comerç de Reus, el Jordi Just. Molt bon dia, Jordi. Bon dia, Marina. I també amb el Josep Maria Aranzo, no sé si ho he dit bé, catedràtic de... Aranzo, no? Ho he dit bé. Araujo. Catedràtic del Departament d'Economia de la Universitat Rovira i Virgili, professor allí a la Universitat Rovira i Virgili, podríem dir que una miqueta expert en l'aeroport de Reus. Molt bon dia, Josep Maria. Hola, bon dia, Marina. Comencem per la primera pregunta que ens fèiem només iniciar tot això. L'aeroport de Reus és una oportunitat pel territori? Josep Maria, començarem per tu. Bé, jo entenc que sí que és una gran oportunitat, desaprofitada actualment, però una oportunitat perquè és una eina de comunicació amb la resta d'Europa i la resta del món i, per tant, com a tal, és una eina de competitivitat per a les empreses i per a diversos sectors d'aquest territori, no únicament el turístic, que és el que se n'ha beneficiat tradicionalment, sinó molts altres sectors de l'economia. Mm-hmm. Jordi, tu com ho veus? No, totalment d'acord. És a dir, l'aeroport és... l'eina més important que tenim per comunicar-se amb l'exterior després del port de Tarragona. El port per la part marítima, amb càrrega i amb passatgers també, avui en creuers, gràcies a Déu, i també l'aeroport és un complement. Per tant, els dos junts han de ser l'autèntic motor del territori. Mm-hmm. Ara el Josep Maria comentava que és una oportunitat actualment una mica desaprofitada. Què és el que passa? Ens ho creiem tot, Jordi? Sí. Ens ho creiem. El que passa és que hi ha molts paràmetres que se'ns escapen. El territori està unit vers l'aeroport i vers les comunicacions. Hi ha una mica la problemàtica, per tant, més de l'aeroport, de que Aena, que és qui controla els aeroports, fa i desfà. És més car. La gasolina, per entendre'ns, el combustible dels aeroports, dels avions, a Reus que a Barcelona. Diuen, això és per consum, a mesura que com més consum, més barat és. Val, doncs aquí s'hauria de mirar perquè no sigui tan car. I que em diu això, hi hauria de donar més gestions, més oportunitat al territori per poder aprofitar, perquè realment l'aeroport, si el tinguéssim en mans del territori, seria una eina que la podríem extrapolar a nivell de tota Europa i de tota Espanya. I, per exemple, el port se va veure. Una vegada van obrir els ports, mira el canvi que ha fet el port de Tarragona. Doncs a l'aeroport demanem el mateix, que hi hagi un canvi cap al territori. Un autèntic apoyo i gestió del territori a través de l'aeroport. Josep Maria, com podem aprofitar, tirant la part més econòmica, tot això? Bé, en primer lloc, assumint que l'àmbit d'influència de l'aeroport de Reus va bastant més enllà del que sempre s'ha considerat. Aquí s'ha vist sempre com un aeroport purament regional per una zona molt concreta, però si ens fixem realment en la localització d'aquest aeroport en relació, per exemple, amb l'aeroport de Tarragona, el que tenim és un conjunt de localitats, com ara, per exemple, doncs, Vilafranca del Penedès o Vilanova o Andorra la Vella, que estan a distàncies molt semblants d'un aeroport a un altre i, en canvi, no considerem que siguin una part del nostre mercat o localitats que estan a fins a 45 minuts de l'aeroport, que és una distància molt raonable en un context de desplaçar-se per agafar un avió, com ara Vilafranca, com ara Sitges, com ara el Vendrell, per exemple. Per tant, aquí jo entenc que l'estratègia passa per ampliar aquesta base territorial, per ampliar les actuacions de promoció més enllà d'on tradicionalment s'ha considerat que era el mercat natural. I després, per ampliar també l'àmbit
sectorial, perquè l'aeroport s'ha vist sempre com una eina per portar turisme en aquest territori, però també és una eina per vincular-se amb altres activitats, amb altres sectors. Tenim indústria, tenim altres serveis que no s'han beneficiat històricament d'aquest aeroport i de les potencialitats que pot donar en termes de millorar l'eficiència de les empreses. Mm-hmm. Què suposa un conveni com, per exemple, el que es va aprovar l'altre dia a l'Ajuntament de Tarragona? Ara comentaven que s'ha d'ampliar encara més el mercat que no els llocs on tradicionalment s'ha anat adreçat. Però què suposa, Josep Maria? Bé, qualsevol conveni d'aquest tipus és evident que és positiu. Com totes les actuacions que es fan per captar vols i per captar tràfic aeri són positives. Ara bé, també aquí hi ha propostes o hi ha elements que s'escapen una mica, són temes de governança, en termes doncs, com a eina concep als aeroports de l'Estat o en termes, per exemple, de la manca de comunicacions en transport públic per accedir a l'aeroport de Reus, que això limita la seva competitivitat, o, per exemple, en termes de la planificació del pla director. El pla director de l'actual aeroport de Reus, l'actual pla director, és de fa 15 anys, és un pla completament desfasat. S'havia d'haver aprovat fa un parell d'anys i encara no s'ha fet. Per tant, hi ha moltes eines que cal posar sobre la taula per dinamitzar i per utilitzar una infraestructura que actualment, i no parlo d'enguany com any Covid, un any particular, però que actualment, i pot dir que actualment, dic per exemple el 2019, estava completament desaprofitada. 1 milió de passatgers amb una capacitat màxima de 5, vol dir la cinquena part. Això és infrautilitzar una infraestructura. Mm-hmm. Jordi, com ho veus? Jo afegiria, totalment d'acord, per exemple, tenim un turístic cultural de que aquí a la zona encara no l'hem sabut explotar i que l'aeroport podria donar-li vida i ajudar. I també hi ha una zona que és el Baix Maestrat, on hi ha realment molt turisme europeu, que aquest podria tindre l'aeroport i hauria de tindre l'aeroport com a punt d'entrada i sortida. Però, insisteixo, la governança, com diem, o com deia el Josep Maria, és necessari que es faci des del territori. És necessari que el territori porti idees. Lo de Vinter ha sigut un exemple. La Càmera de Comerç hem vist una oportunitat amb Vinter que vingués un vol regular. Fer un vol regular a l'aeroport de Reus durant tot l'any és importantíssim. I no solament per marxar, sinó també per vindre. I estem intentant treballar en que aquest Vinter, aquesta companyia, pugui enllaçar també l'aeroport de Reus amb Vigo, i té vols regulars, en Santander, i també amb el sud de França i amb el nord d'Itàlia. Això ens donaria una idea de hub i realment important que podria ser important pel PortAventura, per les empreses del territori, per tot en general, i que l'aeroport tingués vida. Però s'ha de planificar, com deia el Josep Maria, millor. No pot ser que haguem fet un aeroport i que estigui buit i que tinguem un tren d'alta velocitat que passi per l'altre costat de la pista, que no tingui una estació que s'hi pari, que no puguem enllaçar ni lligar, ni sobretot des d'aquest aeroport puguem lligar amb Barcelona i amb Girona, que puguem fer un front aeroportuari català complet i que sigui conjunt de Catalunya que pugui entrar i sortir. Quan anem a Londres, no preguntem si anem a Londres. Quan anem a Londres ens porten en 3 o 4 aeroports. Uh-huh. I estan lligats amb tren amb ells. Doncs aquí hauríem de fer el mateix. Uh-huh. Quina importància? Ara hem parlat molt del turisme, però per les empreses, Jordi, per les empreses també pot ser molt important. Miri, si és important que la capacitat que tindríem des de Reus en aquests moments d'anar a vendre vi a les Canàries. Nosaltres tenim 6 denominacions d'origen. Alguns presidents ja m'han dit, gràcies, el que heu fet ens permetrà poder anar a vendre vi a Canàries. Doncs, bueno, obre un mercat en un sector vinícola. Però si parlem de l'oli, el mateix. I després d'altres indústries del territori, no solament agroalimentàries, que és la manera que tinguin interrelació. La gent, amb la Covid, amb després de que amb els webinars, no cal que ens desplacem tant. Però al final, els empresaris sabem que per acabar una operació, al final has de veure't la cara i donar la mà.
Doncs bé, la comunicació és l'eina que pot fer permetre pujar més la indústria i el comerç en general. Uh-huh. Josep Maria? Sí, a veure, una mica com deia abans en Jordi, és evident que hi ha activitats que fins ara no estan explotades. Jo estic pensant tot el que fa referència, com s'ha comentat, al turisme cultural. El Camp de Tarragona és una zona, o Reus, o Tarragona com a ciutat, són zones perfectes per un turisme cultural de cap de setmana, com exploten molt intel·ligentment ciutats del nord d'Itàlia o ciutats franceses de mides similars, que tenen una gran capacitat d'atreure aquest turisme puntual de 2-3 dies. I aquí això no s'està explotant justament doncs, per aquesta consideració de l'aeroport. Recordeu que l'aeroport es va qualificar com a aeroport estacional fa un any i mig, si no recordo malament. I la consideració d'aeroport estacional ja ens dona una idea de quina és la percepció que té AENA, el gestor de l'ens aeroportuari, d'aquesta infraestructura. Una porta d'entrada de turisme estranger durant uns mesos l'any i res durant la resta de l'any. És per això que aconseguir vols regulars estables durant tot l'any, com deia ara el Jordi Just, és molt important, perquè dona seguretat, dona continuïtat i permet planificar amb unes certes garanties. Uh-huh. I a més, ara parlaves del turisme de cap de setmana, de la gent que pot venir aquí, però també és positiu perquè nosaltres també podríem decidir un cap de setmana, anem, per exemple, a un altre lloc i visitem i fem una visita cultural, no, Josep Maria? És evident que aquest aeroport hauria de tenir aquesta doble funció d'entrada i de sortida. Jo, per exemple, per motius professionals, l'he fet servir molt aquest aeroport i sempre he tingut la sensació de que era l'únic aborigen en els vols, perquè majoritàriament quan agafaves un vol a l'estiu era un trànsit de vinguda de turisme estranger i després quan tornaven a casa seva. I això s'ha de trencar, perquè per segons quins vols, si tenim una oferta suficient, no calen agafar-los al Prat. I no calen agafar-los al Prat perquè hi ha prou mercat. No a Reus, no a Tarragona, però a Vilafranca, al Vendrell, a Vilanova, a Lleida, a Sitges, fins i tot localitats com ara Martorell, com ara Castelldefels, com ara Gavà, com ara Molins de Rei, que estan a menys d'una hora de l'aeroport. I menys d'una hora d'una infraestructura aeroportuària vol dir a prop. Per tant, hem de trencar aquest estereotip de que l'aeroport de Reus és només per al Camp de Tarragona. No, l'aeroport de Reus és per un territori molt més ampli que, com a mínim, inclou tots aquells municipis amb un radi d'una hora en vehicle privat, en cotxe, com a mínim. Ara imagineu-vos si amb una dotació de transport públic apropiada, com ara, per exemple, l'estació intermodal, si aquest radi d'una hora el podem ampliar a molta més distància i, per tant, podem captar molta més demanda potencial. Però aquí, evidentment, hi ha uns deures a fer per part de les administracions públiques que han de posar sobre la taula aquestes infraestructures perquè realment aquest aeroport sigui capaç d'extendre la seva influència territorial i d'anar competint, per exemple, amb altres instal·lacions similars. Uh-huh. Jordi? Sí. Nosaltres, quan ens vam parlar d'aeroport estacional, des de la Càmera de Comerç vam explotar. I aquesta ha sigut la reacció que hem fet, d'Intercanàries. Però ens han plantejat moltes vegades si algú va a Brussel·les, que avui en dia és com fa 15 anys havies d'anar a Madrid a fer gestions, sempre que vagis a Brussel·les, des de l'aeroport de Barcelona, et trobes gent coneguda dins de l'avió. Hi ha 8 vols diaris. Voleu dir que amb una mica de voluntat no podríem fer que un des de Reus? I com diu en Josep Maria, en tot aquest ràdio d'acció que tenim a l'entorn de Lleida, no oblidem el Baix Terol i el nord de Castelló, que són zones on industrialment són molt potents, doncs segur que podríem anar. I amb vols regulars és la manera que mantindrem tot. És a dir, quan un treballador és discontinuo, no se sent mai segur. Quan un treballador és fixe, se sent segur. Uh-huh. Pues això és el mateix. L'aeroport és el mateix, qualsevol gestió de la vida. Si realment se fan coses positives en continuïtat,
tot això es dona ànims i fa més voluntat. I la gent se'n recorda. Jo recordo que fa dos o tres anys, a vegades quan anava de viatge, com diu el Josep Maria, jo sempre he procurat, quan vaig de viatge, per la feina, mirar si hi ha algun vol, encara que sigui de charter, per poder anar des de l'aeroport de Reus. Perquè la comoditat és màxima. És que en 20 minuts sortir de casa i poder arribar a l'aeroport, això no té preu. I quan tots tornat a l'hora que sigui, en 20 minuts tornar-se a casa, això no té preu. Per tant, hi havia molts coneguts i amics que em deien, com? Has anat des de Reus? O sigui, és que és una vegada, a vegades una mica la terra desconegut. I aquesta gestió és la que hem de fer a les institucions del territori. Uh-huh. Per tant, me congratulo i m'alegre que l'Ajuntament de Tarragona, com sempre fa, i el seu alcalde em consta que tenim una bona vinculació amb els temes territorials, igual que amb el de Reus, igual que amb el teixit, la de pròpia Diputació. Entre tots hem d'aconseguir i hem de fer possible que aquest aeroport sigui la nostra finestra al nivell nacional i a nivell d'Europa. Perquè quan ensenyes a vegades fotos del monestir de Poblet o parles de la Via Verda o parles de l'aeroturisme del Priorat, això és d'una riquesa. O el Delta de l'Ebre. Té una riquesa incalculable que molta gent d'Europa no coneix. I aquests caps de setmana que deia el Josep Maria acompanyant-nos en PortAventura seria l'èxit absolut per l'aeroport i pel territori. I la riquesa i els llocs de treball que aquí generaria són importants. Uh-huh. Ja per anar acabant, hem parlat molt del transport públic, que és un tema que sempre es posa sobre la taula aquí al Camp de Tarragona perquè tenim molts problemes. L'estació intermodal, per exemple, o unes línies de transport públic més bones marcarien un punt d'inflexió per l'aeroport de Reus? Comencem pel Josep. Sí. Pel Josep Maria. Bé, jo entenc que no només marcarien un punt d'inflexió, seria un element fonamental. Perquè justament el problema que té l'aeroport de Reus és en termes de connectivitat, de forma que tu surts de l'aeroport i pots agafar el cotxe que tens allí, pots agafar un taxi o pots agafar puntualment un autobús, però això limita molt la capacitat de ser competitiu, perquè si tu tinguessis, com està, insisteixo, planificada, pressupostada i amb obres començades des de fa més de 10 anys, l'estació intermodal al sud de l'aeroport, això permetria sortir de l'aeroport i agafar un tren. I això, evidentment, incrementa, multiplica per molt l'atractiu i multiplica per molt la seva utilitat. És un peix que es mossega la cua. Si tenim una infraestructura a mitges, la utilització és a mitges. En la mesura en què no hi hagi aquesta empenta inversora perquè sigui un producte complet, llavors la demanda es multiplica. Però això no passarà si no hi ha aquesta aposta decidida per aquest aeroport. I això fins ara, per part de l'administració de l'Estat, no s'ha vist i és el que esperem que canvi, entre altres coses, perquè està planificat. Per tant, no és un caprici l'estació intermodal que algú s'hagi tret de la xistera, sinó que és producte de l'anàlisi d'una necessitat constatada i que, per tant, se li ha de donar sortida, perquè si no l'aeroport va coix. Li falta alguna cosa. Uh-huh. Jordi? No solament l'aeroport va coix el territori. I això és, jo ho he dit per activa i per passiva. Aquí falta voluntat política i no és del territori. La voluntat política el territori la tenim, però no ens volen escoltar. Algo Barcelona, però no té la capacitat econòmica per poder decidir, però sobretot Madrid. Mireu, aquest any hi ha 2.000 milions per al corredor del Mediterrani de Bossa. 2.000 milions que no estan en partides, per si acaso el que pugui sortir. I 30 milions no es poden gastar a l'estació intermodal de Reus, els 2.000. És no es vol. Alguns partits han demanat als pressupostos generals de l'Estat que ho posin. I resulta que alguns partits, o quasi tots, no ho posen, els d'àmbit estatal. Nosaltres volem adelantar, i aquest és un tema per una altra reunió, un altre dia, si voleu, parlarem d'aquest tema d'infraestructures i d'aeroport. Estic disposat el dia i a l'hora que vulgueu, però nosaltres des de la Càmera de Reus ho tenim molt clar. Aquest mes de juliol començarem a demanar als diputats, senadors,
que són del territori, que compleixin el compromís que van establir en la Càmera com abans de sortir elegits, què volíem de l'estació intermodal, i tots els tenim gravats. I aquell que no compleixi, haurem de dir a l'opinió pública quin és el seu paper. No pot ser que els partits manin des de la centralitat del partit i decideixin els diputats i els senadors del territori que tenen voluntat per fer-ho i que no els hi deixin fer. Nosaltres volem partides pressupostàries i, com deia el Josep Maria, i com dic moltes vegades, és una estació que no està desprogramada, que està, per tant, viable i que volem que s'hi fiquin diners per executar-la. Però no ho volem dir la Càmera, ho volem les càmeres, ho volem els ajuntaments, ho volem les entitats empresarials, ho volem les federacions de turisme i d'hostaleria. Ho volem tots. I tots hem de cridar la mateixa veu de que Madrid ens haurà d'escoltar i haurà de ficar aquests diners per a que es pugui fer una estació. I a partir d'aquí continuarem parlant, si voleu, un altre dia de com s'ha de capilaritzar la comunicació de dins del territori del Camp de Tarragona, que és prou important de què en parlem. És important i necessari. Hem de poder anar en comoditat d'una ciutat a l'altra. Anar de Tarragona a Reus, si vas en tren, costa 20 minuts. Si vas en cotxe, costa 15, si no trobes tràfic. Però si vas a establiment públic, que és el tren, i ara l'autobús, hi ha d'haver més viabilitats i més possibilitats de poder-nos comunicar i de poder-nos tindre mobilitat per nivell d'empresaris, a nivell de gent, a nivell de tothom. Doncs ara has obert diferents temes que un altre dia a veure si en podem parlar del tema infraestructures i del tema comunicació, que són dos temes que toquem a vegades poc però importants. Moltes gràcies als dos, al Jordi i al Josep Maria, per atendre'ns aquest matí i gràcies per donar-nos 5 cèntims del que pot ser l'aeroport de Reus. Gràcies a vosaltres.